L'agrupació de confraries de Setmana Santa de Tortosa ja té enllestit el programa d'actes d'enguany. Entre les novetats hi ha un canvi de recorregut respecte a l'any passat per a les dues processons més tradicionals, la de la Passió i la del Sant Enterrament. Recuperem el recorregut que tradicionalment ja es venia fent aquí a la Tortosa, que és sortir des de la carrer de la Rosa, anar per l'Avinguda Generalitat, pujar pel carrer Berenguer IV i baixar pel carrer Sant Blai, a part de tornar a passar pel carrer Montcada i acabar al carrer de la Mercè. La tercera processó, la del Silenci, tindrà un altre recorregut. Començarà a mitjanit a la plaça de la Immaculada i acabarà a la plaça dels Dolors. També se celebrarà el 10è Festival de Música Sacra, amb 3 concerts en diferents espais de la ciutat. A l'acabar-ne un d'ells, s'aprofitarà per crear una gran creu formada per candeles enceses a la plaça de la Cinta. Hi haurà unes guardioles als comerços de Tortosa, al mercat i a diferents comerços, en el qual la gent podrà apadrinar una candela que s'encendrà el dimarts dia 15 d'abril després del concert que es farà a la catedral i els diners aniran destinats a Càritas Interparroquial i Creu Roja. La darrera novetat és la celebració de la primera trobada de tambors de Setmana Santa de Tortosa, que es portarà a terme a la plaça dels Dolors i on l'organització convida a la participació de tots els ciutadans que tinguin un tambor, siguin cofrades o no.